El projecte Atenció és un projecte liderat per ISGlobal, l'Institut de Salut Global de Barcelona, i el CRECIM, que és el Centre de Recerca en Educació Científica i Matemàtica, finançat per Recercaixa i també amb la col·laboració d'IDEA-CSIC i del Departament d'Economia i Empresa de la Universitat Pompeu Fabra. El seu objectiu principal és saber si la contaminació atmosfèrica pot afectar a la capacitat d'atenció dels adolescents. Anirem a instituts de secundària per veure si hi ha aquesta relació entre contaminació i capacitat d'atenció. Primera cosa, no sabem en quina aula estem, va? Cada classe la dividirem aleatòriament en dos grups i cada grup anirà a una aula diferent. I les dues aules faran exactament el mateix, completaran uns testos d'atenció, etc. L'única diferència que hi haurà entre les dues aules és que una tindrà un purificador d'aire, per tant, baixarà els nivells de contaminació i els nens estaran respirant aire més net, i l'altre tindrà aire normal. Llavors, el que esperem trobar és que els nens que han estat a l'aula amb aire net acabin tenint una puntuació millor en els testos d'atenció que els que han estat amb aire normal. Llavors, si corroboréssim aquests resultats, si realment la contaminació atmosfèrica pot afectar a l'atenció, seria una troballa molt important que confirmaria estudis previs que tots eren observacionals, però en aquest cas amb un experiment. No només treballem nosaltres, sinó que han participat els docents, ajudant a través d'una formació al juliol per preparar aquesta unitat didàctica en les que ara els alumnes estan treballant de ple en el tema de la contaminació atmosfèrica. El ser ciència ciutadana ens ajuda a fer veure als nostres alumnes que la ciència no és algú exclusiu d'uns científics o científiques que sembla molt lluny d'ells, no? Que ells poden participar a cert nivell, tothom en aquesta societat podem participar. Esperem que ens ajudin plantejant possibles aspectes quotidians que potser nosaltres no hem pensat o mai ens hem plantejat i que nosaltres podem fer després una tria d'aquestes aspectes que ells plantegen per tenir-los en comptes en futures recerques.